Bé, ha sigut un partit molt difícil, amb unes condicions, terreny de joc sense regar, és artificial, i una calor amb 34-35 graus. Ens ha costat arrencar, però a poc a poc hem anat posant-nos dins el partit i realment l'equip avui ha tornat a, a posar-se el món de treball i hem competit bé, de menys a més. Hem tingut també l'encert de posar-nos per davant i després amb alguna contra podríem haver sentenciat abans, però fins gairebé el 90 doncs no, no ha pogut ser. Molt contents perquè la setmana ha acabat bé malgrat aquest inici doncs, hem superat una ronda de Copa i hem, i hem guanyat els primers punts, portaria zero i l'equip sempre ha dit que hem de confiar en la feina i en les jugadors que tenim perquè, perquè estan treballant molt bé i al final doncs, avui ens emportem en els, els primers punts. No, realment no recordo cap intervenció de Dolan de mèrit a la segona part, tret d'un travesser, em sembla, d'un xut directe de falta, um, però l'equip ha defensat molt bé l'àrea i, i, i ha sabut um, defensar en bloc molt millor que la primera part, que estaven una miqueta més separades. Bé, ajustant quatre coses, l'equip ha competit molt bé i, i realment els canvis avui també han sumat moltíssim, per tant és una victòria d'equip. Sí, sí, sabem també que és un camp complicat, però teníem l'obligació de, de competir, de guanyar, així ha estat. I ara, doncs, esperançats amb una setmana neta, per fi, de recuperar jugadores i, i intentar guanyar els primers punts a casa. Hem de convertir la Dani Harke en, en un petit fortí, si volem aspirar a objectius alts i necessitem la nostra gent, i necessitem que les jugadores doncs, a casa facin un passet endavant.